Hola, aquí, buena nit, Francesc Garriga, Cataluña Radio. La UEFA me reprendió ayer por preguntarte en catalán, así que lo haré en castellano. T'equivoques, pots fer-ho en català. Doncs bé, ara comentaves que estaves satisfet de la manera que heu jugat, que us ha faltat marcar algun gol més. ¿Creus que heu de canviar coses? ¿Heu de fer alguna cosa diferent? Le pregunto si tienen que hacer cosas distintas en el partido de vuelta para poder remontar esta eliminatoria. Sí, tot dependrà del... Luego os traduzco en castellano. Tot dependrà del partit que vulguem jugar. Si ho volem més obert, generem més ocasions de gol, farem més ocasions de gol, però ells en tindran més de les que han tingut avui. Tot dependrà una mica d'això. He de veure-ho, he de dormir-hi, he de parlar amb la meva gent i veure si ens convé un partit més d'anada i tornada o un partit només de més control i en un moment just per analitzar-ho. Ja ho decidirem. He respondido de que me gustaría que he de ver el partido, hablarlo con mi gente y decidir qué tipo de partido nos conviene para la vuelta, sabiendo que ya no hay otra opción más que 90 minutos y a partir de ahí intentar con la gente a ver si somos capaces de darle la vuelta.